Amb el debat de la nova llei d'horaris comercials han començat unes rebaixes que el sector considera bones, descomptes de fins a un 70% per recuperar el descens de vendes nadalenques. Fins al 28 de febrer hi ha temps per adaptar-se a la nova llei que obliga a bars i restaurants a servir oli en envasos no reutilitzables. El sector de l'oli està d'acord, no així el sector de la restauració. Les dues nedadores terrassenques tornen a la competició en categoria màster amb 33 i 37 anys respectivament. Ara lluiten per anar al Mundial a Canadà. Coneixem la història del paratriatleta Dani Nafria de Sant Cugat, un exemple de voluntat i esforç que amb 11 anys va perdre la cama i que tot i així competeix a un gran nivell. Benvinguts a una nova edició de la Setmana del Vallès Occidental. Avui comencem parlant de com la nova llei catalana d'horaris comercials ha estat suspesa i de moment preval la llei espanyola. Molts comerços, sobretot grans superfícies, han pogut avançar la data d'inici de les rebaixes, ja que aquesta és més flexible. Unes rebaixes que es valoren positivament i que després d'uns anys difícils molts comerços les veuen com una oportunitat de fer calaix, ja que els Nadals ja no són com abans. Els comerços encaren aquesta setmana els primers dies de les rebaixes d'hivern. Unes rebaixes atípiques perquè des del 2 de gener ja hi ha botigues que ofereixen descomptes, sobretot les que pertanyen a les grans cadenes. Això està possible perquè la Llei Catalana d'Horaris Comercials ha estat suspesa temporalment pel Tribunal Constitucional i ara hi ha un buit legal en el que preval la llei espanyola més flexible pel que fa a horaris, dies d'obertura i aplicació de descomptes. El petit i mitjà comerç no veu amb bons ulls aquesta llibertat comercial. Consideren que s'hauria de regular perquè beneficia les cadenes i els grans magatzems. Nosaltres el que ens agradaria doncs, és que, en tot cas, si s'han de canviar perquè no estan bé o perquè doncs, hi ha gent que prefereix fer-ho d'una altra manera, que ens asseguéssim en una taula, ho discutíssim en positiu i que ho consensuéssim, i allò que ho consensuéssim doncs, que fos el que prevalgués, no que des de fora d'aquí doncs, ens diguessin el que hem de fer aquí quan ja teníem una sèrie de coses estipulades. El problema està que això ara ja entre horaris i les rebaixes cadascú fa el que li dona la gana, i això és un problema pels petits. Pels petits que estem aguantant aquí i som els que aguantem tot i no, jo crec que van per enfonsar tots els petits. És que no és normal que el dia 2 comencin rebaixes. Jo tinc 60 anys i no havia vist mai en meva vida i tota la vida hem estat en botigues. Les rebaixes sempre havien començat al febrer i a l'estiu, també a l'agost. No es poden començar unes rebaixes al juliol o al gener, abans de Reis. Això ho trobo horrorós, però noi, jo no sé com ho permeten, els grans magatzems és els que ens en menjaran a tots. Altres, però, ho consideren una oportunitat per vendre més els dies previs de Reis. La setmana del 2 al 5 vam fer un 10% de descompte per activar una miqueta pues, que la gent compri els regals una miqueta més baratos. Personalment crec que la persona que ja té previst fer un regal l'ha de fer. És a dir, que ni s'esperen que hi hagin rebaixes ni s'esperen els descomptes. Però sí que és cert que ajuda molt a, pues, a lo millor en comptes de vendre un jersei, pues, a un jersei al mocador. O sigui, de fer més el regal amb els complements. Bueno, si els hi va bé, endavant. Sí. Nosaltres vendrem el que hàgim de vendre. Tant fa que el del costat tingui més rebaixes o no. Els clients, acostumats ja a diferents períodes de descomptes durant l'any, els sembla bé que les rebaixes es puguin avançar i puguin regalar amb preus més econòmics. Home, està bé. Jo crec que si s'adelantessin una miqueta abans les rebaixes, s'aprofitaria més, es podria vendre més per campanya nadalenca. Ho trobo perfecte, sincerament. O sigui, així la gent també pot comprar els Reis una miqueta més rebaixats. Bueno, he vingut per canviar, que el número el tenia molt petit i canviar la prenda i tal. El que passa que ara no l'entenen i bueno, suposo que l'hauré de demanar. Estic mirant de triar a veure el que és el que m'agrada. Però bueno, tan positiu, perquè clar, si hem d'esperar el febrer també, falta. Després dels gastos que hi ha hagut de Nadal i de les festes i tot això, doncs val la pena. Els primers dies de rebaixes ja es poden trobar tot tipus de descomptes, depenent de la botiga i el producte. En alguns casos poden arribar al 70%. Bueno, bastant acceptable, per el que veig, sí. El preu ha anat a la baixa, no sé, a puestos que inclús a un 50%, vull dir que està bastant bé. Ara, abans de festa, m'he trobat algun puesto també, bueno, molt barato, abans de començar les rebaixes. A descomptes, ara mateix, fins al 30%, algun article al 50%, però bueno, això més endavant, cap a les segones rebaixes, doncs ja encara hi haurà més descomptes.
Les rebaixes d'hivern és el període que donen més vendes a les botigues. És una oportunitat més per fer calaix després d'uns anys en què les campanyes nadalenques no han estat tan generoses com les d'abans. Abans era molt més escalonat i ara la gent compra més per Reis que per Nadal. O sigui, es ven molt més després de Nadal que no pas abans de Nadal. I, de fet, també s'esperen els últims dies. El punt culminant el tenen amb el fora estocs, però cada vegada més les rebaixes duren més pocs dies. O sigui, que els primers 15 dies de rebaixes és quan es ven i després doncs, ja la cosa és més de goteig. I llavors el punt culminant és el fora estocs. Pues la veritat sigui dita que no, a nosaltres personalment no ens ha anat malament. Han vengut bastant, no com els aquells anys que allò era moltíssim, però tampoc ens podem queixar. Portem el diumenge va estar molt bé, la gent va sortir molt al carrer, van entrar a comprar, es va veure un ambient molt maco. I bueno, del que portem de matí, doncs bé, la gent està animada a comprar. Les associacions de consumidors recorden que els drets en aquest període són exactament els mateixos que la resta de l'any i que cal anar en compte amb la publicitat enganyosa. Una nova llei espanyola obliga des del passat 1 de gener que l'oli es serveixi en bars i restaurants en envasos reutilitzables. Segons el govern espanyol, la normativa s'ha fet per garantir la qualitat del producte que hi ha a l'interior i perquè el client vegi d'on prové. El sector de l'oli, cooperatives i productors hi estan d'acord, però no els propietaris de bars i restaurants. Creuen que és una manca de confiança envers el sector perquè defensen que de qualitat ja se'n serveix i asseguren que, a més, el compliment de la normativa els costarà molts diners. L'oli s'haurà de servir en envasos petits i que no es puguin reomplir i això asseguren encarirà molt el producte. Ben aviat, aquesta imatge no es tornarà a veure en bars i restaurants. Una nova llei del govern espanyol, que va entrar en vigor l'1 de gener, obliga a tots els locals a servir l'oli en envasos no reutilitzables, ja siguin de vidre o de plàstic. Així s'ha acabat reomplir unes setrilleres que sempre presidien les taules. La mesura no està ben vista pel sector de l'hostaleria, que defensa que la qualitat de l'oli que hi ha a les setrilleres és bona, independentment de la cooperativa d'on provingui el producte. Aquí a Lleida hi ha cultura d'oli, a tots els pobles se gasta oli, i nosaltres gastem oli d'oliva, i sempre gastem oli d'oliva. I llavors ja es nota les citrilleres, i nosaltres ara ens suposa un gasto de citrilleres, un gasto de vinagre, quan amb una taula ens demanaran la sal i el pebre hem de fer més viatges, quan ara les citrilleres ho tenim tot posat. Tenen fins al 28 de febrer per gastar tot l'oli que havien comprat abans de finals d'any. I en alguns locals ja han començat a arribar díptics amb setrilleres que s'adapten a un format d'ampolla més petita. Els hostalers critiquen que la nova mesura és ineficaç, farà que l'oli s'encareixi i que, a més, es generaran molts més residus. Nosaltres pensem que no anirà per la línia que bueno, el temps dona la raó qui la té, no? Però nosaltres pensem que no és la millor proposta per garantir una qualitat, sí, perquè en definitiva el que es fa és que el producte que hi ha dintre l'embassament sigui el que realment fiqui la marca, no? Però no, pensem que no garantirà una millor qualitat de l'oli. El fet de que tingui una marca no vol dir que la qualitat de l'oli sigui millor que la que s'estigui donant en aquest moment. Encara no ho tenim molt clar com ho farem. Encara no ho tenim molt clar, perquè sobrets, doncs, bueno, potser seria el més còmode per nosaltres, perquè llavors fiques sobres de sal, de com se feia. Però hi ha gent que li agrada posar-se molt oli, i amb un sobret no n'hi ha de molt oli. Vull dir que això és el que hi ha, i trobo que totes aquestes lleis i totes aquestes coses les fan per beneficiar-se una gent, no ningú més, perquè nosaltres no ens beneficiem. La majoria dels establiments encara no han decidit si serviran l'oli en sobrets o ho faran en un format d'ampolla més petit. El que sí tenen clar, almenys a Lleida, és que el culte a l'oli d'oliva existeix i que els clients ja saben que estan consumint un bon producte. Tal com estàvem ara, ja ens va bé. Donem un bon gènere, donem un producte del país, d'aquí de Lleida, i el client ho nota a l'hora de menjar i quan arriben, mentre esperen, doncs se suquen la torradeta de pa i tal.
Que ens tocarà fer això? Bueno, sempre hem de patir els mateixos el que decideixen, sense consultar, i si consulten, consulten quan està fet i tampoc ens tenen en compte. Quan tu vas a dinar en un lloc, si és un lloc que vas avui perquè hi vas i no hi tornaràs mai més, perquè és una ciutat que vas de vacances, el que sigui, bueno, però inclús la gent que venen aquí a Lleida de vacances o de visita, o als hostalers ens agrada donar-li el producte d'aquí i els aconseguim el producte d'aquí. I ens agrada treballar cada dia més, el que avui en dia es diu, doncs, es pot conèixer com a quilòmetre zero. Ens agrada treballar els productes d'aquí a Lleida, la veritat és aquesta. Vull que decebuts en el sentit aquest de que no, nosaltres, bueno, pensem que és una falta de confiança en un sector com el nostre, que a més té un prestigi reconegut a nivell mundial. Els restaurants de Catalunya, doncs, hi ha el millor restaurant de Catalunya, perdona, el millor restaurant del món està a Catalunya, o està a Espanya, que això és una normativa espanyola, i a més la demostració que s'ha fet, o la pràctica és que els restaurants ajuden a prestigiar els productes, en aquest cas l'oli, o d'altres productes, i sembla que aquí no s'ha fet prou feina, no? O encara diguin que s'exigeixi més i que no es confiï prou en el sector com perquè a més es faci així. En aquest local, per exemple, encara tenen setrilleres per estrenar de l'última vegada que en van comprar. Ara, si les volen aprofitar, hauran de buscar recipients més petits, amb tot el problema de logística que això suposa. Falta saber quin preu ens faran ara l'ampolla de l'oli, si serà més car, si serà més barat. Repercutiu al client cada dia és més difícil, perquè costa. Llavors, ens trobem en aquesta tessitura. Creuen, a més, que el fet que l'oli no es vengui en garrafes de 5 litres, més fàcil d'envasar, suposarà un encariment del producte, perquè les ampolles petites s'han de gestionar a mà. El sector dels productors no és tan negatiu. Diuen que, sobretot, s'ha de garantir al client que està consumint un bon producte i que això serà més fàcil amb envasos no reutilitzables. La polèmica està servida, tot i que no hi ha marxa enrere. Mai és tard per tornar a competir, i més si es tracta de dues llegendes de la natació terrassenca. És el cas de la Laura Roca i la Cristina Rey, que amb 33 i 37 anys tornen a competir en categoria màster. Dues olímpiques que tornen a nedar al màxim nivell i que, a més, guanyen. Jo fa temps que, després d'haver tingut els dos nens, doncs, tenia la inquietud de tornar-me a sentir en forma. Era una sensació que suposo que després dels dos embarassos et quedes tou muscularment, una mica xof, et comença a fer mal tot, aixecar nens, i deia, ostres, necessito una mica sentir-me en forma, tornar a sentir aquella sensació abans de la competició de dir, estic bé, allò que al principi et costa molt, perquè la natació és poc agraïda. I vaig patir al principi, però després em vaig anar adaptant i vaig dir, bueno, doncs vinga, provo a competir. Bueno, sempre et fa gràcia el tornar a la competició, perquè, bueno, ja ho has fet abans, per què no ara? Amb una altra pressió, amb un altre ambient, i és, bueno, és una mica el que em va fer tornar. Bé, és diferent, t'ho prens d'una altra manera, és més, com més divertit, no? Dius, ostres, mira, m'he tirat, he fet un rècord, que divertit que és. No tens la pressió de la competició que tenies abans, si no fas rècord no passa res, si la prova no surt bé tampoc, o sigui, va ser diferent, molt divertit. Laura Roca i Cristina Rey, dues llegendes de la natació garenca, han decidit tornar a competir després d'uns anys sense fer-ho. Ho fan en la categoria màster i no els està anant gens malament, perquè ja han sumat alguns rècords de Catalunya i d'Espanya des que va arrencar la temporada. Roca, olímpica a Sydney 2000 i Atenes 2004, torna després de retirar-se fa 5 anys. Ho fa amb 33 i després de dues maternitats. El cas de Rey, olímpica a Barcelona 92, és encara més peculiar. La seva etapa a l'elit de la natació va ser molt curta, ja que amb 20 anys va decidir retirar-se cansada de la pressió de l'alta competició. Motius familiars i la mateixa Laura Roca, amb qui l'uneix una bona amistat, han estat decisius per tornar a l'aigua amb 37 anys. Totes dues s'entrenen amb nedadors i nedadores de la secció del club molt més joves, però està clar que després d'un temps tornen a recuperar uns vincles que són difícils d'oblidar en la família de la natació.
Ho havia volgut deixar el 2005 i vaig continuar fins al 2008, una mica pels vincles que es creen a dins del grup. I ara doncs, ho torno a viure, no? A vegades, doncs, no sé, estàs... no sé, és com un vincle que et rejuveneix. Jo crec que és això, o sigui, que estàs com... Bueno, com si estiguessis a la seva època. Jo és com em tornaria a anar a campionats amb ells, jo em tornaria a enganxar com si no hagués passat res. Però perquè aquests vincles precisament es troben a faltar. Jo ara entreno amb els grups d'alevins, amb els juniors. Ells a mi pràcticament no em coneixen, però saben qui sóc. O sigui, no em coneixen personalment, però saben que sóc Cristina Rey, que sóc olímpica, i per ells també és un orgull que jo estigui amb ells. I per mi és un orgull entrenar amb ells perquè, bueno, podem compartir aquests moments de, ostres, jo els animo amb ells m'animen a mi, i no sé, són sensacions molt maques. És un orgull que hagin volgut tornar i que vulguin entrenar amb nosaltres. És maco veure gent tan implicada, amb tantes ganes de fer les coses, de fer-les bé, perquè a més tenen una cultura d'entrenament molt bona i totes les coses que han de fer les treballen ben fetes i, per tant, és molt contents de que tornin. Amb natació, sobretot, que potser s'acaba l'etapa esportiva més d'hora, moltes vegades s'acabava i desapareixien els nadadors i semblava que era allò de dir no, jo no em torno a tirar mai, que elles ara s'hagin tornat, obrirà la porta a més nadadors de dir, ostres, doncs es pot tornar, pot ser divertit i es pot gaudir de la natació durant tota la vida, que és un dels avantatges que té aquest esport que el pots fer durant el llarg de la teva trajectòria. El fet de que dues personalitats del món de la natació, com han sigut la Laura Roca i la Cristina Rey, retornin una mica, doncs sempre és un orgull per al club. Vol dir que aquesta feina que ha fet el club de cuidar els seus grans esportistes, doncs ells ho senten valorat i és una forma de que retornen i també no solament retornen ells, retornen els seus fills, retornen les seves famílies i és una forma de veure com aquesta gran família que sempre hem sigut al Club Natació Terrassa, doncs no és un dit, sinó és un fet. És una motivació addicional a tots aquests nens i nenes que formen part d'aquest equip de la natació del nostre club. Tant la Laura com la Cristina buscaran al llarg de la temporada batre noves marques per arribar en forma al Campionat d'Espanya Màster que se celebrarà al febrer a Palma de Mallorca. Del que passi en aquesta competició, pot haver-hi el premi de viatjar al Campionat del Món al Canadà aquest estiu. Clar que seria xulo anar-hi. Hi ha unes despeses associades per anar a Canadà bastant grans. Llavors, ha de ser viable. Si és viable econòmicament, jo hi vaig. Reptes allà? Medalla. Però, clar, primer ha de sorgir el realment poder-hi anar i que sigui viable poder-hi anar. No tinc encara metes. Sí que el meu objectiu ara és fer rècord d'Espanya. Clar, el tinc molt a prop i el meu objectiu és aquest. Participaré als campionats d'Espanya, ja veurem què fem. I, bueno, sabem que l'agost tenim el Mundial a Canadà. No ho tinc al cap encara. Acabo de començar, m'ho vull prendre amb molta calma, disfrutar i ja veurem. Bueno. Tenia 11 anys quan després de diverses operacions i tota una vida portant fèrules a la seva cama esquerra, els metges i els pares d'en Dani Nafria van decidir amputar-li la cama per acabar amb la neurofibromitosi òssia que l'acompanyava des del naixement. A partir d'aquest moment, en Dani va haver d'aprendre a tornar a caminar i amb esforç i amb molta voluntat ha arribat a ser paratriatleta, tenint com a objectiu en el seu horitzó els Jocs Olímpics de Rio de Janeiro en el 2016. Amb només un any competint en el format de triatló, Dani Nafria ha aconseguit bones marques i alguns títols, arribant a competir en el Mundial de Triatló a Londres. Dani Nafria és paratriatleta. Jo vaig portar unes fèrules fins a l'any 99, que em mantenien la tíbia al seu lloc perquè tenia el peroné i la tíbia afectats. I s'ho van mirar seriosament els metges i van dir que l'ideal seria amputar, erradicant la malaltia d'arrel. Començava així una nova vida per en Dani. Era el 8 de juny de l'any 2000. Tranquil·lament vaig tenir 6 mesos o més, poder, entre 6 o 9 mesos per encaixar el que m'havia de passar. I era una decisió que volien prendre els pares amb una determinació abans de l'adolescència perquè si preguntés per què era un tema que vam decidir perquè era necessari fer aquesta amputació. I a partir d'aquí crec que va ser un encert perquè es va desenvolupar molt bé tota l'adolescència. La neurofibromitosi òssia va provocar l'amputació de la seva cama esquerra. Havia de començar a aprendre a caminar i tornar
a fer esport, un fet importantíssim per en Dani, que després d'aprovar diverses modalitats va apostar molt fort per al paratriatló. Tot i no dedicar-se professionalment, en Dani s'ha rodejat de bons professionals que l'ajuden en diferents facetes a nivell d'entrenaments o d'esponsorització. Tots ells mantenen, a més d'una relació professional, una bona amistat amb el paratriatleta santcugatenc. Un dia estava posant benzina a la benzinera al centre del poble i passava ell caminant sense, amb la pròtesi. Em vaig apropar a ell perquè jo també sóc amputat i des d'allà doncs, hem mantingut una relació i molt agradable. Un objectiu és poder competir internacionalment. Per això es prepara en Dani i a l'horitzó una fita llunyana però no impossible, als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro en el 2016. I jo intento fer-li veure que, doncs, que pot somiar una miqueta més enllà i que podria arribar als Jocs Paralímpics de Rio el 2016. Si ell s'ho proposa, estic convençut que ho aconseguirà. La bici la porta molt bé. Fa poc vam sortir els dos en bici quan encara no m'havien operat i la veritat que em va sorprendre el nivell que tenia. Llavors també té una molt bona tècnica definida a l'aigua i potser el córrer és el que ha de guanyar una miqueta. Ha aconseguit que l'esport del paratriatló, en concret la seva categoria, sigui molt més conegut en tan sols un any. És impressionant. Hem aconseguit, amb ajuda d'en Dani, que la Federació Catalana de Triatló i l'Espanyola, en concret la catalana aquí a Catalunya, es plantegi fer competicions només per paratriatletes. La no professionalitat de la disciplina en el cas del Dani implica que hagi de combinar els entrenaments amb la seva vida laboral. Treballa en una notaria de Barcelona des de fa un any, després d'haver cursat estudis de comerç. El més complicat, combinar els entrenaments amb la feina i la seva vida amb la dona, família i també amics. Està clar que primer va la família i després va la feina, i entre la feina i l'esport van els amics. Benvinguts a qui sigui que vulgués col·laborar amb el Dani perquè ell pugui córrer doncs, amb la pròtesi que es mereix, amb la bicicleta que vol competir. Un objectiu esportiu i també una transmissió de valors en què la superació personal són el seu principal leitmotiv. En Dani treballa per demostrar que amb força de voluntat es pot arribar i així ho vol transmetre a la resta, sobretot amb la seva gran implicació amb els seus seguidors a les xarxes socials. I animar la gent, no? Ja tinguin discapacitat o no la tinguin, de dir, tio, no, és que es pot fer, no? És a dir, no, perquè tinc masses coses, bueno, doncs organitza't i pots, no? Atletisme, bicicleta i piscina, tres especialitats en una de sola que amb esforç, il·lusió i sobretot el suport d'entitats i professionals de l'esport poden fer d'en Dani Nafria atleta paralímpic d'aquí a 2 anys. Una il·lusió que no n'és pas la seva gran obsessió. Per anar als Jocs Olímpics necessites fer punts. Per entrar dintre del plan ADOP, que a partir d'aquí ja et poden començar a prendre en sèrio de cara a unes Olimpiades, com a màxim has de fer 8è del món. Ojalà pugui arribar. Mentrestant, en Dani continua amb els seus entrenaments traient hores d'on no existeixen, intentant conciliar l'esport amb la vida laboral i familiar. A més, ha de buscar el suport econòmic necessari per material els viatges i les diferents pròtesis per a cada modalitat esportiva. Ha de fallar gairebé 14 anys que va guanyar la seva cursa més complicada fins al moment, la pèrdua de la cama esquerra, moment en què va tornar a néixer. Des d'aleshores demostra dia a dia que l'única barrera està a la nostra ment i que amb esforç es poden superar els entrebancs que et planteja la vida. I fins aquí la setmana del Vallès Occidental. Esperem que us hagin agradat els nostres continguts una setmana més i us esperem la propera. Que vagi bé.